l'ús de les coses. Que ara... De com vivien allà. Ah, de sondes, no? Sí, exacte. Brutal, Clar, aquell quedes documental, al·lucinat tio. perquè, és que, vull dir, ells haguessin pogut viure molt més si tinguessin coneixement de com aprofitar una mica la natura. Semblava que no tinguessin... Però clar, jo no ho entenia perquè dic, si aquí han viscut sempre, com és que no s'ha transmès la informació de generació en generació? Sí, sí. Que la natura fa 40 anys que està respirant, sense una pressió antròpica brutal. I això està fent que l'ésser humà estigui veient una imatge que possiblement no havia vist ningú en els últims 2000 anys per posar l'imperi romà com un primer gran aprofitament, no, dels recursos. Per tant, vivim un món molt contradictori, no, perquè ens envia uns missatges diferents, però l'experiència de poder contemplar aquest nou bosc, que és el que estem contemplant nosaltres, també és un aprenentatge que abans ningú havia fet, perquè estem coneixent coses i mecanismes de funcionament que mai havíem vist, perquè havíem tendit sempre a organitzar la natura per a l'ús propi. Ha canviat tot tan radical que hi ha coses que no tenen perdó. Perquè la naturalesa les de trepitjar cada dia i al cap dels anys t'ha explicat moltes coses. Però ara ho hem volgut canviar tot sense trepitjar-la, m'entens? I una matinada fresca, no fem per treballar, olear, no fem per treballar, olear, olear, olear. Ja agafo l'escopeteta i de casa me'n vaig anar a olear, i de casa me'n vaig anar a olear, olear, olear. No en vaig veure casa alguna, ni tan sols per disparar, olear, ni tan sols per disparar, olear, olear, olear. Una sola pastoreta, dormida sota una oliva, olear, dormida sota una oliva, olear, olear, olear. Ja agafo un ram de violes i al pilers hi vaig posar, olear, i al pilers hi vaig posar, olear, olear, olear. Les violes eren fresques, l'ego se'n va despertar, olear, l'ego se'n va despertar, olear, olear, olear.
digues-me tu, pastoreta, i qui són aquest bèstia olea, i qui són aquest bèstia olea, olea. I jo crec que no podem entendre el paisatge del Pirineu sense la cultura humana, des d'una perspectiva molt evolutiva, no? Des de que fa milers d'anys ja hi havia una ocupació del territori per les comunitats humanes fins ara, no? I que a vegades tens la sensació de que s'ha prioritzat molt la mirada natural en sentit d'entorn natural, de fauna, i en canvi la vessant cultural humana, que en el fons tots som hereus d'aquesta tradició cultural, se li ha donat poca importància. I que avui en dia no pots entendre la natura sense la cultura. La cultura entesa com aquestes formes de vida adaptades en un entorn i en un territori. No? Saba, saba la freixera, saba, saba el tou bedoll, si no en sabe la noguera, sabarà la vimetera. Tornaveu! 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 Volíem sentir com ens untàvem d'ungüent l'aixella esquerra i dívem el pic sobre fulla, vagi on me vulla, i ens escolàvem pel fumeral, per trobar-nos al Pla de Nècua, on lo boc de Viterna, en forma de cabró tot sarnós, ens bufava al cul i ens donava uns diners ben negres.
Adéu.